la resta portant-ne amb centenes. Una centena són 100 unitats. Una desena són 10 unitats. I les unitats són grups de menys de 10. Anem a restar pas a pas. Fixeu-vos, tenim 302 menys 154. Per on començarem? Doncs sempre comencem per les unitats. El 2 és més petit que 4. Per tant, li demana una desena al 0 i es converteix en un 12. Del 4 per arribar al 12 farem el truc de l'escaleta. Pugem, pugem, pugem. I van 8. Ara, aquest 1 que ens han deixat el tornem baixant-lo per un tobogan i el sumem a 5. Per tant, 5 més 1 són 6. El 0 li demana una desena al número del costat i es converteix en un 10. I 6 per arribar a 10, 4. Ara tornarem a baixar l'1 pel tobogan i el sumem. 1 més 1, 2. 2 per arribar a 3, 1. La resta ens ha donat 148. Hem repassat les restes portant-ne. Si vols saber més, subscriu-te a Aprèn Més.